I l'actualitat política del dia també ens ha deixat unes altres qüestions que els destaquem de manera més breu. La consellera de Cultura, Trinidad Miró, ha reclamat prudència per estudiar amb deteniment la sentència del Suprem, que ordena l'enderrocament de la rehabilitació del Teatre Romà de Sagunt. Miró assegura que el govern valencià està estudiant la millor solució, però també ha carregat contra els socialistes, als quals acusa d'utilitzar políticament la qüestió. Avui el Col·legi d'Arquitectes d'Espanya ha manifestat que no té sentit revertir les obres. La portaveu socialista a l'Ajuntament de València, Carme Alborch, ha manifestat que ja és hora que es recupere la dàrsena interior del port per a ús dels valencians. Manifestacions que ha fet un dia després que ACM, l'empresa organitzadora de la Copa de l'Amèrica, es planteja la cessió de l'explotació de la dàrsena al Consorci València 2007. Alborch considera que aquest espai s'ha d'utilitzar d'acord amb les necessitats dels ciutadans. El subdirector territorial d'Educació d'Alacant, Antonio Escalpes, ha proposat el tancament provisional de l'Institut de Rojals, fins que no es garantitzi la seguretat del centre. Una proposta que inclou el trasllat provisional dels 800 alumnes a l'Institut de Guardamar, però en horari de vesprada. La proposta no ha entusiasmat ni als pares i mares ni al sindicat de professors.